La meva recerca està centrada en les malalties hepàtiques cròniques i sobretot en la malaltia per fetge gras no alcohòlic. És una malaltia en la qual el fetge s'omple de dipòsits de greix i aquest greix inflama les cèl·lules del fetge que acaben desencadenant una sèrie de mecanismes de reparació que converteix el fetge en fibròtic, finalment acabant en la cirrosi. La investigació se centra en estudiar com diagnostiquem aquestes malalties a nivell de la població, amb noves eines diagnòstiques, i per una altra banda en estudis mecanístics que intenten entendre el paper del teixit adipós en com fa progressar aquesta malaltia hepàtica. El principal obstacle jo el diria en plural, són varis, i jo el resumiria en una dificultat de conciliació laboral, de conciliació familiar i de finançament. De conciliació laboral perquè com a metge investigadora conjuntar l'assistència i la recerca és difícil perquè requereix temps i involucració en els dos àmbits i això és molt difícil d'aconseguir amb equilibri. Conciliació laboral perquè és difícil, quan tens no una feina sinó dues, després conciliar amb fer una família i a més una feina com la recerca que requereix que tu estiguis implicat. Per tant, jo diria que això et fa robar molt de temps personal a casa i, per tant, per mi és una de les dificultats. I el del finançament perquè la carrera investigadora requereix de diners per poder investigar i quan comences a establir-te com a investigador propi és molt difícil aconseguir aquest finançament, per tant, seria el tercer obstacle. Doncs el primer consell seria que trobessin la motivació, que busquin un camp o una àrea que els motivi, que els apassioni i que s'hi dediquin en cos i ànima, que la recerca és molt divertida però que requereix molt sacrifici i molt esforç. I per una altra banda els aconsellaria que busquin un bon equip en qui treballar, companys de viatge, perquè sol la recerca no la pots fer i amb un bon equip és quan tens èxit i després se celebra millor i és més divertit.